Senyores i senyors, molt bona tarda i benvinguts al Festival de Dansa Catalana que, amb motiu del 40 aniversari de l'Esbart Dansaire de Tarragona, els oferiran tot seguit el grup Joventus de l'Esbart Maragall, l'Esbart l'Espiga d'Or i la secció de pares de l'Esbart Dansaire de Tarragona. Al llarg de la ballada us donarem 4 notes del que són aquestes agrupacions. Començarem amb el grup l'Esbart l'Espiga d'Or. Va ser fundat l'any 1983. Des dels seus inicis forma part de l'agrupament d'esbarts dansaires de Catalunya, l'obra del Ballet Popular i de la Roda d'Esbarts Catalònia. Al llarg dels anys s'ha dedicat a la recuperació de les danses tradicionals i populars dels països catalans i a la seva difusió. Actualment està format per un grup infantil, juvenil, el cos de dansa, el cos de veterans i els bastoners del casc antic. La seva activitat consisteix, bàsicament, a combinar el lleure i la cultura popular per part dels seus espectacles de dansa tradicional a les festes dels pobles i ciutats d'arreu, amb l'objectiu de fer perviure a les generacions actuals aquesta part tan important del nostre patrimoni cultural. Per la presentació dels seus espectacles disposen d'un ampli repertori amb més d'un centenar de danses de les diverses contrades dels territoris de parla catalana, que els permeten elaborar uns programes variats on contrasten la cerimoniositat o la sobrietat de determinades danses amb l'alegria i el ritme d'unes altres. El seu primer ball serà la Bolanguera de Roses. La Bolanguera és un ball molt estès per moltes comarques del Principat. Es pot incloure dintre dels anomenats balls rodó. La seva estructura consisteix en un motiu musical, generalment de 8 compassos, que es va repetint i que serveix de nexe d'unió de les diferents figures que es van intercalant. La Bolanguera de Roses era ballada pels pescadors i és una de les que conté més variades figures. No hi havia data fixa per fer-la i era executada gairebé darrere del ball de Niagues. L'estructura coreogràfica corrent és la que parteix del ball en 2 parts ben diferenciades. La primera amb una corranda o ball rodó i la segona amb figures encaminades a anar canviant de parella. Sovint, la figura més emprada en les segones parts és la cadena. Comença, doncs, el seu primer ball, la Bolanguera de Roses.
És l'hora ara de la dansa de Castellterçol, que la interpretaran el grup de joventus del Esbar Maragall de Barcelona. Aquesta dansa solemne i cerimonial, documentada des de la segona meitat del segle XVII, s'ha convertit en un dels models de la dansa tradicional catalana. Antigament la ballaven els administradors que deixaven el càrrec aquell any i els que n'assumien el relleu per l'any següent. Actualment, encara es balla en el transcurs de la festa major de la localitat de Castellterçol, el darrer diumenge d'agost pel matí, sortint de l'ofici religiós. Doncs, dansa de Castellterçol del grup joventus de l'Esbar Maragall.
És l'hora ara del Ball Pla de Sant Magí de Tarragona, de l'Esbart d'Ensaire de Tarragona. El Ball Pla de Sant Magí de Tarragona ha sorgit per una inquietud tant de la confraria de Sant Magí com de l'Esbart d'Ensaire, per donar-li una característica pròpia a una dansa forana ballada a la bufaganya pels grups de Santa Coloma i de Vilafranca. El Ball Pla representa l'elegància de les nostres danses més tradicionals i, sense perdre aquesta essència, Maria del Claustre Fa ha creat aquesta dansa on la primera de les músiques és una figura que li dona la personalitat i la identifica amb la nostra ciutat. I la segona part de la música, o tornada, li dona la varietat que tenen molts dels balls plans que podem trobar per tot Catalunya. La música d'Adrià Ortiz Sirolla ha estat creada a partir d'una de les obres recollides en les melodies contemporànies dels Goigs, una musicalització de mossèn Salvador Retort i Faus. Fem, doncs, el Ball de Pla de Sant Magí de l'Esbart d'Ensaire de Tarragona.
tornem amb les barres Piga d'Or que ens faran les danses de Vilanova. La seva tornada i els seus moviments graciosos i elegants li donen una distinció senyoriosa, no gaire corrent als documents populars. Té la particularitat de ballar-se per un noi i dues noies alhora. Ballada a Vilanova i la Geltrú els dies de Carnaval a la tarda, al mig de la plaça. Arribat el dia de la dansa, el noi anava a cercar les balladores a casa seva. Primer a una i, de bracet, recollien a la segona. La dansa té dues parts. La primera, ceremoniosa i delicada, i la segona, un galop esbojarrat que dona al ball l'aire carnavalesc. Les danses de Vilanova, l'Esbar, Espiga d'Or. És el torn de nou del grup Joventus de l'Esbar Maragall. L'Esbar Maragall, del Casal Catòlic de Sant Andreu de Barcelona, va néixer l'any 1932 i consta del cos de dansa, l'Escola de l'Esbar i el grup Joventus, que avui ens acompanya. El Joventus és la secció dedicada als dansaires veterans i actualment té 19 anys de vida. Va néixer per cobrir el buit representatiu i generacional que li mancava a l'entitat. El nom Joventus es deu a l'antiga nomenclatura que l'Esbar va rebre durant la postguerra, quan no es podia lluir un nom tan catalanista. Retent així un homenatge simbòlic a totes les generacions de dansaires que han passat durant dècades.
Així doncs, el grup Joventus està format per exdansaires, pares i mares d'infants de l'escola, acompanyants de sempre i gent que no tenia coneixements de dansa però que en volia gaudir vivament. El grup participa de manera contínua a la Roda de Basc Catalònia i també a la Festa Major de Sant Andreu i el dia de la casa del nostre casal. Ens interpretaran Rapsòdia Valenciana. És un recull de danses del País Valencià en què es pot contrastar la riquesa de l'1 i el 2, que és una cançó de dansa molt estesa per tota la regió valenciana i que és una variant de la jota valenciana, amb la mateixa jota i amb les ampaes. Rapsòdia Valenciana. La Bolenguera de Tarragona, l'eslai dansaire de Tarragona. Com ja hem comentat abans, les bolengueres estan molt esteses per tot el país. De les dues parts musicals que el componen, el segon motiu és el que estableix les diferències entre les coreografies dels diferents pobles,
que la ballaven i també la que compta amb major dificultat pels seus ràpids i compassats canvis de parella. L'altra part, anomenada corranda, està generalitzada arreu de les nostres contrades. Aquesta bolenguera és una creació sobre una música popular. Bolenguera de Tarragona. Després de la bolangera de Tarragona, ara és l'hora de la Jota Vella d'Ulldecona, de l'Esbart Espiga d'Or. La Jota Vella forma part del Ball de Mantons d'Ulldecona. Aquest ball encara és ballat actualment al poble d'Ulldecona. El primer dilluns de setembre, amb motiu de la festa major dedicada a la Mare de Déu de la Pietat, centenars de parelles omplen el carrer Major. Entrant al so del passodoble Olé les Mujeres, i a continuació ballen les dues jotes que formen aquest ball,
la jota vella i la jota olé. El més representatiu d'aquest ball és el mantón, que utilitzen les dones per ballar, de gran varietat i colors fets artesanalment, i que elles llueixen durant la seva entrada a plaça perquè a tot el públic les pugui admirar. Fem, doncs, la jota vella d'Ulldecona. Espurnes, grup Joventus Esbar Maragall. Es tracta d'una dansa creada amb la música de les danses de Vilanova i la Geltrú, que a través de les seves diferents evolucions ens mostra a una dona tendra, coqueta, elegant, però a la vegada molt ferma. A mesura que avança la coreografia, podem observar unes pinzellades, unes espurnes, de les populars danses de Vilanova i la Geltrú. I també es fa evident l'antic pont que unia aquestes dues viles. Aquesta dansa va ser estrenada el dia 10 de novembre del 2013 per celebrar el 10è aniversari del grup Joventus de l'Esbar Maragall de Sant Andreu de Palomar. La coreografia és de Lluís Bach.
I ara és el torn de l'Esbart Dansaire de Tarragona. Aquesta és una entitat refundada l'any 1982 que ha sabut captar l'interès important dels tarragonins que tenen com a nexe d'unió la cultura catalana. És soci fundador de l'Agrupament d'Esbarts Dansaires de Catalunya i de l'Agrupació d'Esbarts de les Comarques Tarragonines. La nostra tasca principal és la difusió, manteniment i recuperació de les danses tradicionals del nostre país. Com a mostra d'aquest darrer punt, podem dir que la nostra entitat ha recuperat per la ciutat de Tarragona el Ball de Gitanes, el Ball de Pastorets, el Ball de Cossis i el Ball de Set Pecats, capitals, que formen part del seguici popular de la ciutat declarat d'interès nacional. Tots ells disposen també de les seccions infantils que participen en el seguici petit de la ciutat. La secció de veterans va sortir amb la intenció que antics balladors poguessin continuar lligats a l'entitat i aquests es van afegir pares de balladors i altres persones que gaudeixen passant una estona fent cultura i ballant danses tradicionals. Han fet actuacions per tota la geografia catalana i també a França. I anualment organitzen una trobada de veterans que permet conèixer altres realitats i altres companys i companyes que es gaudeixen també de la dansa tradicional. En aquesta ocasió ens ballaran el Ball de Valencians de Bellmunt. El Ball de Valencians nasqué al Camp de Tarragona al finals del segle XVIII.
i tenia molts elements en comú amb els balls típics d'aquesta comarca, les castanyoles, els mocadors, però es singularitzava a les construccions humanes apreses de les moixerangues valencianes. Durant aquest segle, el ball de valencians es va difondre pels pobles del camp i després persones més allunyades, on van evolucionar de formes diferents. Cadascú tenia la seva música i vestits, i en alguns casos van deixar de fer torres com, per exemple, a Bellmunt. Sovint, més que un ball, era una mena de comparsa que participava en diversos actes de la festa major i que interactuava amb el seu entorn. Ball de valencians de Bellmunt.
Escoltem ara la jota Olé d'Ulldecona de l'Esbar Espigador. Aquesta jota fa pocs anys que s'ha recuperat. Forma part del bany de mantons d'Ulldecona i antigament era ballada per la vuitada de Corpus, ja que en aquell temps la població era dividida en sectors o bases i cadascun d'ells organitzava la seva pròpia festa. En perdre's la festa de la vuitada de Corpus, també es perdé el ball i durant uns anys es deixà de ballar. Actualment es balla al carrer Major, el primer dilluns de setembre, amb motiu de la festa major dedicada a la Mare de Déu de la Pietat. La jota Olé deu el seu nom d'Olé al fet que en un moment determinat la música para i els balladors fan un ràpid girabolt mentre la gent que ho presencia exclama Olé. O sigui que... Gitanes del Vallès del grup Juventus. Es tracta de l'antiga festa de noces entre els gitanos, absorbida per la nostra tradició i que es va convertir en un moment de la trobada i motiu de concurs entre els diferents grups que rivalitzen en la presentació d'aquestes danses. El desig original va incorporar aviat a aquestes festes les normes de ball més a la moda i els seus vestits, especialment els femenins, són bastant més vistosos. Es ballen per carnestoltes, sobretot al Vallès, també en algunes zones del Maresme i de Tarragona,
I la versió que us presenta ara el grup Joventus de l'Esbar Maragall és la de Sant Esteve de Palautordera, Gitanes del Vallès.
La Jota del Pinell de Brai de l'Esbar d'Ensaire de Tarragona. El ball s'havia perdut cap als anys 70 del segle XX. L'any 1991, l'Ajuntament demana a Josep Maria Ferrer, fill del Pinell, i a Margarida Aniorte que ensenyin a ballar la Jota. Amb aquest objectiu comencen a recollir informació de la gent gran del poble. El Víctor Dimes, Francisco de Caulesa, Rosita de Coixo, i amb la informació plegada i tenint en compte la informació de Josep Bargalló, Badia, refan el ball que s'estrena el dia de Sant Llorenç de 1992. Es balla amb rotllana de parelles amb els homes dins i les dones a fora. El ball consta del passeig i diverses variacions intercalades. Jota del Pinell de Brai. Hem arribat al final. Per tant, demanarem que surtin cada un dels grups, començant pel Espiga d'Or. Es fa l'Espiga d'Or. Els saludarem, ens farem una foto tots plegats. El fa l'Espiga d'Or. El grup Joventus de l'Esbar Maragall.
i l'Esbart Dansaire de Tarragona. Ara que tenim els tres grups dalt de l'escenari, es poseu bé i fem una foto, que així serà la que tindrem de record, si us sembla bé. Per tant, poseu-se dones davant.